una turista alemanya de 30 anys s'ha mort aquesta matinada després de caure des del balcó d'un hotel de Serenal de Llucmajor. Els fets han ocorregut poc abans de les 6 del matí. La víctima s'ha precipitat des de la tercera planta de l'hotel Ipanema. En arribar-hi, els serveis d'emergències no han pogut fer res per salvar-li la vida. Guàrdia Civil i Policia Local de Llucmajor s'han fet càrrec de la investigació per saber què ha pogut passar. Enguany, 26 turistes s'han precipitat des del balcó d'un hotel a la nostra comunitat.